Què tal? Com esteu? A Territori Z per parlar d'una segurament de les grans amigues nostres a l'institut, a l'escola, a la universitat, a la vida en general, per parlar de la Wikipedia, perquè avui entrevistarem a dos dels community managers, de la gent que porta l'Instagram i el Twitter de la Wikipedia. Començarem parlant amb el Pau Colomines. Què tal, Pau? Com estem? Una bona tarda. Hola, bona tarda. Molt bé, encantat d'estar aquí amb vosaltres. Igualment de tenir-te avui aquí al Territori Z. D'entrada, Pau, per què una enciclopèdia ha d'estar al Twitter i a l'Instagram? Bé, no, el que deia és que, de fet, no totes les versions lingüístiques de la Viquipèdia tenen un Twitter o tenen un Instagram, no? Com en tantes altres coses, les edicions lingüístiques són independents en tant a la gestió, és a dir, la Viquipèdia en català gestiona com vol, la Viquipèdia en castellà com vol, en anglès, etc. I nosaltres vam considerar que és important per donar a conèixer la nostra activitat, per aconseguir, sobretot, nous lectors i, el més important, nous editors, gent que col·labori amb nosaltres, doncs per arribar al públic en general i especialment al públic jove, doncs que tenir un Twitter, un Wikipedia, unes xarxes socials, una manera d'estar en contacte. Deixa'm dir, abans de continuar, Pau, que la gent que vulgui fer preguntes es pot deixar aquí sota els comentaris per comentar-ho amb el Pau Colomines. També hem fet aquest matí una pregunta oberta a la xarxa perquè la gent ens digués per què utilitza la Wikipedia, que segur que la gent l'utilitza de moltes maneres diferents. Pau, per conèixer la vostra feina com a community managers, en què consisteix la vostra tasca? Bé, som bastant autònoms en el com portem a les xarxes, no? Depèn una mica de nosaltres què fem o què diem, perquè tenim aquest grau de llibertat. Nosaltres ho enfoquem d'una banda a compartir coneixement, és a dir, a compartir articles de la Viquipèdia, tuits interessants o a vegades que estiguin relacionats amb l'actualitat, i alhora fer crides a l'edició o a la participació. Doncs, si tenim un article d'actualitat, per exemple, que ara mateix no existeix en català, però que podria ser interessant, doncs, fer una crida a la gent de traducció o interaccionar si la gent té problemes, si la gent vol començar a editar. Moltes vegades ens fan servir com a via d'entrada de «Ei, doncs, a mi m'agradaria fer un canvi, però no sé exactament com fer-ho», no? Doncs que ja per donar un cop de mà. Ara entrarem a comentar aquests temes d'actualitat que us han merescut molts elogis a la xarxa aquests últims mesos, amb alguns exemples realment paradigmàtics. Però et volia preguntar abans d'això, Pau, sempre a l'escola, a la universitat ens diuen home, citar Wikipedia com a font d'un treball acadèmic és una mica qüestionable, si més no. I et volia preguntar com funciona la Wikipedia i per què, i si considereu que la Wikipedia és tan fiable com una enciclopèdia, diguéssim, normal, entre cometes, de cara a un treball acadèmic, a un reportatge, a qualsevol feina d'aquest tipus. Aquí hi ha una resposta curta i una resposta ràpida. La resposta curta, diguem, és nosaltres en cap moment hem dit que siguem fiables o que us hagueu de refiar de nosaltres. Som allà i lliure ús de cadascú que vulgui fer sobre la Wikipedia. Això seria la resposta curta de dir, bueno, en cap moment us hem dit que nosaltres siguem fiables. Però la resposta una mica més llarga és que tenim una cosa que no tenen la resta de les enciclopèdies, que és la immediatesa i la capacitat de corregir un error al moment. L'enciclopèdia britànica, per exemple, publica una edició en paper i han de passar anys per poder esmenar si se'ls ha colat un problema. En el nostre cas, n'hi ha prou en dir, hi ha una cosa que està bé, es corregeix. I a part, el tema és que no és que nosaltres siguem o no siguem fiables, sinó que ens basem en que la nostra informació sigui verificable. Verificable vol dir que el nostre objectiu és que cadascuna de les coses que escoltem en l'article tingui una referència, aquests numerets i que es poden veure al costat de frases, al costat d'un text, que el que ens diuen és d'on ha sortit aquesta informació. Aleshores, no és que nosaltres ho diguem perquè sí o que un article tingui aquesta afirmació sense saber d'on, sinó aquí s'explica això, però això ho diem perquè ho ha dit tal font autoritzada. Aleshores, la nostra fiabilitat és la fiabilitat de les nostres fonts. Som una font terciària d'informació. I el que li diem al lector és això que està aquí llistat, ve d'una altra sèrie de fonts, secundàries o les que siguin, que són aquestes i que estan a disposició de tothom per realment contrastar o comparar aquesta informació.
i per això a vegades quan a la Viquipèdia hi ha algun canvi, sobretot potser en temes polítics, no de gent que insulta o que menysprea a polítics o futbolistes a la Viquipèdia per fer-se graciós, no ho podríem dir així, segur que la gent sap de què parlem. El canvi aquest s'esmena molt ràpid, perquè com que és una enciclopèdia en constant revisió, tot i que hi hagi aquest error, diguéssim, forçat per fer aquest comentari, això acaba desapareixent. Hi ha molts mecanismes, de fet, per prevenir el que anomenem vandalismes, no? Aquest tipus d'accions que no estan destinades a contribuir a millorar la Viquipèdia, sinó a fer la gracieta o a insultar, el que sigui. Hi ha tant mecanismes automatitzats que detecten insults o canvis que siguin esborrament d'informació i que en un moment automàticament el programa ho reverteix i ho tira enrere i es queda com estava, però a part hi ha molts usuaris que ens dediquem, doncs en comptes de dedicar-nos a l'article 9 de 0, ara ens dediquem el nostre temps a estar vigilant quins canvis s'estan fent. Aleshores, mira, aquests canvis a baix i aquests canvis no porten una referència als sospitosos de problemàtica, doncs agafar i desfer-los. Tu i el Xavi sou els responsables del Twitter i de l'Instagram, si no m'equivoco, de la Viquipèdia en català. El vostre dia a dia, com és? Com planifiqueu la setmana? Bé, ens ajudem de programaris que ens permetin tenir una programació del post que farem o del tuit. Aquí sí que ens repartim la feina més o menys del nostre temps lliure. Ens coordinem molt bé, és un plaer treballar amb el Xavier en aquest sentit, perquè és molt còmode que un altre ens anem gestionant i a part, els temes d'actualitat, per donar resposta a temps real, doncs som nosaltres mateixos que en el temps lliure que podem consultar, igual que consultaríem les xarxes socials personals, consultar la xarxa de la Viquipèdia si hi ha un temps d'actualitat, fer aquella piulada al moment o donar la resposta o aturar el que calgui. Abans parlàvem i ara també feies menció a l'actualitat i aquestes notícies que us obliguen a fer algun tuit, sobretot a Twitter, sobre temes d'actualitat. De fet, alguns cops a mi m'ha passat i he llegit gent que ho deia, que veu un tuit de la Viquipèdia sobre un tema i diu, vale, ha passat alguna cosa amb un boli. I a partir de la Viquipèdia s'assabenta de la notícia original d'on neix, diguéssim, el vostre tuit. Per tant, esteu molt al tanto del que passa i sempre també amb aquest punt d'humor que l'intenteu donar les coses. Bé, sí, intentem realment aportar una mica més que el que seria l'actualitat que un pot trobar directament si ells obren i busca a la Viquipèdia l'article sobre el que està parlant, el que sigui, doncs, com que aquest pas és el senzill, ens agrada anar una mica més enllà i ara donar el toc d'humor o buscar un doble sentit a un fet d'actualitat que ens serveix alhora per parlar d'altres articles que tenim, que potser la gent no consultaria de normal, els donem a conèixer, ensenyem que hi ha moltes coses realment a la Viquipèdia, ara mateix són més de 650.000 articles els que tenim i lligat amb l'actualitat que aconsegueix també certa viralitat o que el contingut es comparteixi, que la gent ve que la Viquipèdia existeix, que té continguts i que aquests continguts són de qualitat. Recordes algun tuit d'aquests d'humor o més d'actualitat que et fes especial gràcia o especial il·lusió o que et trobessis especialment divertit, per dir-ho d'alguna manera? No, més que això, el que em fa gràcia moltes vegades és que a vegades fas una piulada que et sembla que ha de passar sabuda perquè no és gran cosa i pel que sigui, mecanismes estranys d'aquest de Twitter, resulta que sobrepassa els 1.000 retuits, no? I dius, què ha passat? No m'imaginava l'altre dia, per exemple, és cert, va ploure, típic, no? Obres la finestra, sents l'olor de la terra mullada i vaig fer el tuit de Petricor, que és el nom que té, no? L'olor de la terra mullada, sense més, no? I resulta que el tuit agafa i es torna viral. I n'hi ha altres que busques, que tu treballes, no? Que busques el doble sentit, tal. I el pas, després de dedicar molta estona, passa totalment desapercebut, no? Això, mica en mica, sí que anem aprenent molt, el Xavier i jo, de com funcionen exactament aquests mecanismes de viralitat, perquè sí que és veritat que té aquests punts imprevisibles, no? Jo et volia repassar o repescar dos tuits que preparant l'entrevista he pogut rellegir. Un que veu fer el 2018, ara fa 2 anys, quan es va condemnar el raper Valtònic a la presó, que vau fer un tuit d'un rap del peix, dient el rap és un peix inofensiu, amb aquest doble joc en relació als raps
de Valtònyc, i un altre també que és potser dels més mítics de la Viquipèdia, que és sobre el Fairy, el dia que l'exdelegat del govern espanyol aquí a Catalunya, Enric Millo, va parlar de la tàctica del Fairy durant el referèndum de l'1 d'octubre, que vau fer un tuit amb el Fairy i que va ser, jo crec, un dels tuits, no sé si el que més ha aplaudit a la xarxa. Sí, un dels que més bé és això, no? A vegades no és tant també l'actualitat que puguis llegir un diari, sinó que Twitter té la seva pròpia mecànica i per alguna raó, no? Aquell dia al Twitter només es parla d'això. Sí que és cert que en aquell moment és fàcil treure d'això, però el que té més dificultat és avançar-te perquè serà el tema del dia, no? I abans que se'n comenci a parlar o veiem una notícia que pot tenir ganxo, dir, vinga, abans llancem, i si això realment transcendeix, el tuit de la Viquipèdia és allà, no? I atreu les mirades, i l'objectiu final, no? Atreu a gent cap a la Viquipèdia i cap a conèixer gent. Vosaltres porteu molt temps ja al Twitter, des de fa molts anys, i moltes piulades, moltes experiències diferents. Fa un mes i poc vau llançar-vos a Instagram. Com és que vau decidir fer el salt aquí a la xarxa més aviat de la fotografia, per dir-ho així? Bé, la idea és treure un públic més jove, no? Els públics de Twitter i Instagram són diferents, i aleshores amb aquest objectiu d'arribar a un públic encara més jove, doncs agafar l'Instagram amb uns posts també que sí, que són imatges, però que aprofitem per enllaçar amb els articles, per donar a conèixer imatges que sempre són imatges lliures, no? Amb una política de drets d'autor que simplement quitant l'autoria pot fer un ús lliure, i també amb articles, no? Intentem així articles més curiosos o que puguin tenir més gràcia, i els següents passos és poder millorar una mica la interacció, no? Stories, estem començant, tampoc som molts seguidors ara mateix, per poder arribar a un públic diferent. Després, sobretot, de la bona experiència, de la bona acollida del Twitter, no? Semblava que és hora de fer una mica a l'ús horitzons del Twitter. I de moment, en aquests 30 dies llargs que porteu d'experiència, heu aconseguit el que volíeu? Més o menys els resultats són els previstos per vosaltres? Bé, sempre es pot fer millor, però tenim una bona sensació del que estem aconseguint. Sí que mica en mica, home, ens agradaria, no? I des d'aquí fem la crida de que facin un cop d'ull, o que la resta de gent comparteixi o ens ajudi una mica a propagar el que és el coneixement lliure a través de la Viquipèdia, però sobretot, més que agafar seguidors, el que volem és que us animeu a participar a la Viquipèdia, que veureu que és molt senzill entrar, fer una modificació, crear un article nou, fer una traducció, i que tant al Twitter com a l'Instagram estem disponibles perquè ens contacteu si necessiteu ajuda, perquè si voleu començar a introduir-vos com a editors de la Viquipèdia, això tothom s'aprofita de la Viquipèdia com a lectors, sobretot com a estudiants, no? Tots ens hem aprofitat, doncs potser arriba el moment de tornar aquest favor, i la millor manera de tornar el favor és col·laborar-hi perquè tothom tingui accés a continguts cada cop millors i encara. Doncs mira, m'has robat l'última pregunta, que et volia demanar un missatge per la gent jove. Veig que t'has avançat. Pau, no sé si vols afegir alguna cosa o fem ja canvi de xat i vaig cap a... Deixem que el Xavier parli una estona. Perfecte, doncs Pau Colomines, un plaer poder parlar amb tu i molta sort. Bon estiu, que vagi bé. Moltes gràcies, que vagi bé. Adéu. Li diem adeu al Pau Colomines, un dels community managers de la Viquipèdia, al Twitter i també a l'Instagram. Ara esperarem que entri el Xavier Dengra, que és l'altre encarregat d'aquesta xarxa social. Us recordem, comentaris, preguntes, inquietuds, aquí baix als comentaris on vulgueu. De fet, teníem oberta, aviam si ho podem obrir, en efecte. Aquest matí us hem preguntat què pensàveu de la Viquipèdia i us llegiré alguns comentaris. Per exemple, l'Àlex, que diu que és la via més ràpida si vols entendre una cosa de la qual només vols que t'expliquin 5 cèntims. L'Adrià, que per buscar tot, ho és tot per mi, em salva tots els deures. La Carla, que creu que és molt útil, però no ha de ser l'únic recurs, has de contrastar. I la Laura, que diu que és facilitat, acostament a les idees i informació que d'altra forma seria molt més complicada trobar. Són diferents aspectes. Ara el Gerard, que diu que cal que tothom aporti el seu gra de sorra. Ara sí que puc anar cap al Xavier Dengra, que és l'altre encarregat de l'Instagram, per acabar aquest live d'avui. Aviam si es connecta. Ara sí, tot
Perfecte. Hola, Xavier, què tal? Hola, què tal? Com estem? Molt bé. M'escolteu bé? Sí, perfecte. Molt bé. Perfecte. Una transició ràpida, això que hem fet ara? Molt bé, aquest canvi d'usuari. Per ser el primer cop crec que hem anat prou ràpid, oi? Molt bé, estupendo. Xavier, et volia preguntar, ara comentàvem amb el Pau, el vostre salt a l'Instagram, i et volia preguntar per la primera publicació pel vostre Hola, què tal a Instagram, que va ser sobre la pizza amb pinya. I he pensat, és que la Viquipèdia, naixent a Instagram, no podia fer una publicació neutra per donar la benvinguda. Sí, lògicament la nostra idea era entrar fort. De fet, esteu veient com estem... Vull dir, la nostra idea no és publicar el mateix tipus de contingut tant al Twitter com a l'Instagram. Pensem que els públics són diferents. Per tant, volíem entrar amb ganes i dir-vos com ho entenem. Aquesta pizza amb pinya, que va ser la primera publicació que vau fer a l'Instagram. També us moveu amb les stories. Ara em comentaves quines diferències encareu en aquesta gestió del Twitter i també de l'Instagram. Aviam, a l'Instagram, per exemple, la diferència entre les publicacions i els stories, la nostra idea és una mica donar context, no? Sovint veiem una foto molt bonica i potser a vegades això de massa text, no? I llavors la nostra idea dels stories potser, si para més atenció, és una mica més semblant al tipus de contingut que es veu a TikTok, no? Per donar una mica més de context. I la diferència respecte a Twitter, bàsicament, és el perfil d'usuaris que tenim. Vull dir, l'Instagram està molt més rejuvenit, considerem que potser les anècdotes, aspectes més del dia a dia poden tenir més impacte que no pas potser a Twitter, on potser el contingut enciclopèdic que ja és més cultural o acadèmic, podríem dir d'alguna manera, més centrat en les efemèrides, mentre que a Instagram ho considerem més anecdòtic i més del dia a dia. Tot i que el Twitter, com abans veiem amb el Pau, també té espai l'actualitat i cert humor, certa sàtira de les notícies. No sé si tu tens al cap algun tuit, destacat algun tuit que recordis amb especial gràcia d'aquests que heu fet i que han tingut cert èxit a nivell viral a la xarxa. Prefereixo no mullar-me, sincerament. Et diria que no mullar-me, però també has de tenir en compte, cada dia aproximadament piulem entre 10 i 20 piulades. Vull dir, des que el Pau i jo el vam agafar fa 2 anys, això suposa gairebé multiplica 10 per 700. Vull dir, és una borrada de tuits. N'aprenem molt, n'aprenem moltíssim. Vull dir, preparar 10 piulades cada dia implica llegir-se desenes d'articles i a mi el que m'agrada més sobretot és que quan jo preparo aquests articles per piular, sovint hi trobo errades als mateixos articles. Per tant, és el que m'anima cada dia per potser millorar-ne o per dir, vinga, me'l poso a la llista jo per completar-lo el dia següent. Al cap i a la fi, la idea del Twitter és donar difusió d'aquests articles i que la gent llegeixi en català, sàpiga que els continguts en català tenen la mateixa qualitat que altres llengües o fins i tot més en alguns aspectes concrets i que fins i tot quan algú diu ostres, que aquest tuit això no té sentit el que estic dient o és que això està molt malament, doncs dic, que precisament l'estem violant moltes vegades perquè volem que el milloris, perquè potser és la teva temàtica, potser és alguna cosa que t'agrada, ostres, si veus que aquí pots donar un cop de mà i tens un llibre a mà, posa-t'hi i millora'l. 10-20 tuits al dia, quantes hores dediqueu tu i el Pau a la gestió de les xarxes? Moltes. Jo calculo que aproximadament unes 2 hores i escaig són per la programació de les xarxes. Que al cap i a la fi és una cosa que m'agrada molt, no us penseu, jo per exemple, vull dir, amb el Pau i jo no arribem a la trentena encara. Jo tinc la meva vida, tinc els meus amics, surto de festa igual, no em canvia, simplement que a vegades parlem de prioritats, no? Què pot fer una persona a les 11 de la nit o a les 10 o 30 de la nit abans d'anar a dormir, no? Doncs potser algú es mira una pel·li al Netflix, potser un viquipedista escriu el seu article a la Viquipèdia, potser algú es posa a navegar al Twitter, doncs jo aquelles hores me les passo programant durant una hora i pico, me les passo d'escriure i escaig, me les passo llegint 10-15 articles i vaig preparant les piulades. I és una cosa que s'aprèn moltíssim i al cap i a la fi en el dia a dia t'ajuda, no? A poder debatre més i a tenir una vida més rica. Al final és un enriquiment cultural també. Deixa'm dir que si la gent vol fer preguntes o comentaris, té els comentaris oberts d'aquest directe. Xavi, t'anava a preguntar, imagino que sou bastant lliures a l'hora de publicar els tuits i d'enfocar la descripció i del tuit que feu aquests 10-20 tuits que feu cada dia, teniu màxima llibertat per expressar-vos. Sí,
Aviam, no et pensis que en algun cop hem rebut alguna bastonada, però realment sí, ens sentim molt reconfortats per la comunitat de wikipadistes. Lògicament no som perfectes i com a voluntaris doncs, a vegades podem fer tuits més encertats, menys encertats, podem oblidar una efemèride important, no? Però sí, la veritat és que ens hem sentit sempre molt acollits i recolzats per la comunitat. Creiem al cap i a la fi que el que fem és posar en valor el que fa aquesta comunitat, és a dir, 650.000 articles que potser passarien desapercebuts els deixem perquè la gent pugui gaudir-los. Tenim força llibertat, la veritat. Mai hem rebut cap queixa molt circumstancial. Tot i que sí que és veritat que en alguns moments ens han apretat la premsa, moments polítics delicats, les hem passat canutes, sí. O sigui que ni la Viquipèdia, que és una enciclopèdia innocent que tots fem servir, se salva de la pressió política i del partidisme i d'aquesta baralla política on a vegades estem instal·lats. Veig que el Pau diu que ens censurem l'una altra vegada. Això és veritat. Jo a vegades li dic, Pau, què en penses d'aquest? I em diu, tio, això no és molt samat. La Viquipèdia, heu de pensar que totes les Viquipèdies tenen, en absolutament totes les llengües, tenen un context sociocultural concret. D'acord? La Viquipèdia en català en té un, la Viquipèdia en castellà en té un altre, la Viquipèdia en anglès en té un altre. Hi ha articles que són conflictius en cada llengua i sobretot el que heu de tenir en compte és que en una llengua com el català, que és una llengua minoritària, on precisament a la xarxa i a nivell digital té molts problemes en alguns sectors, les persones que editen a la Viquipèdia sovint tenen una militància lingüística i això lògicament no es pot evitar, té una connotació sociopolítica o sociolingüística que és molt particular. Llavors, això et passa amb altres llengües, i en altres llengües potser tens unes pressions polítiques o unes pressions socials. Per exemple, fa uns anys, fins fa poc relativament, la Viquipèdia en turc estava bloquejada a Turquia. Llavors, la gent que editava la Viquipèdia en turc eren activistes que estaven bàsicament en contra de molts dels activistes que feien eren que estaven en contra de les polítiques que es feia. Hi ha llengües que estan molt controlades pels estats i hi ha altres que no. Llavors, absolutament la Viquipèdia no s'escapa d'influència política. Ara bé, la pròpia Viquipèdia té uns mecanismes i pretén molts editors que permeten que per consens i per discussions es pugui neutralitzar el contingut que hi ha. Per tant, jo us diria que sí, que la Viquipèdia com a tal, un cop entres dins, és neutra. I ho vetlles a través de la bibliografia que pots trobar en cada article. Però les pressions externes sí que són molt fortes. Ens diu el Jericó que és una bona explicació i que la comparteix, això que deia ara el Xavier. T'anava a preguntar per la incidència que tenen els tuits de les visites, és a dir, teniu constància que un tuit, encara que sigui remot d'una cosa superanecdòtica, que tingui poca relació amb l'actualitat, fa créixer aquestes visites a la Viquipèdia? Sí, vull dir, per posar-vos en context, la situació lingüística de la Viquipèdia en català a nivell de visites és molt greu, d'acord? Nosaltres ara mateix estem parlant que la Viquipèdia en català pràcticament només la llegeix un 3% de la gent que està a Espanya. I això té uns motius molt evidents, com que, per exemple, molts dispositius mòbils no estan configurats en català o que la gent no és conscient a l'hora de configurar-lo en la seva pròpia llengua. Però sí, o sigui, té impacte la de visites. Vull dir, a vegades els tuits més llegits del dia aproximadament en tenen entre unes 800 i 4.000 visites. D'aquestes tuits de 800 visites, a vegades quan té un bon impacte a través de Twitter, 500-600 visites pertanyen a clics a través del Twitter. Per tant, al final realment el que ens expressa és que el Twitter està tenint una utilitat, que és que la gent faci clic, entri i llegeixi en català. Per tant, això és el que ens fa més contents realment, que al final la gent llegeix en la nostra llengua i llegeix contingut acadèmic en la nostra llengua. I tant tu com el Pau sou també editors i wikipadistes d'articles de la Viquipèdia. Entenc que també l'actualitat va lligada a les visites i que potser un dia que es parla del delegat del govern espanyol a Madrid o es parla al principi de tot del coronavirus o de Wuhan, aquestes notícies a vegades desconegudes fan augmentar les visites a la Viquipèdia a aquests temes concrets. Exacte, sí. La Viquipèdia és un indicador de l'actualitat i això queda palès tant en visites com en els articles nous. De fet, una de les coses que s'ha fet treballar per part de la comunitat és crear iniciatives i grups de treball dintre de la pròpia enciclopèdia que vagin creant els articles de més actualitat. Vull dir, durant la pandèmia de la Covid, en els pitjors moments, per dir-ho d'alguna manera, hi havia concursos en marxa, hi havia editors editant activament molts d'aquests articles. Per tant, la Viquipèdia està molt subjecta a l'actualitat. I això també s'ha de dir, que genera un biaix temporal. Vull dir, ens trobem que hi ha moltes coses potser a fer
etèries que no tenen gaire importància, però que avui la tenen i potser demà no la tenen, que són a la Viquipèdia, però potser ens posem en un context de 3.000 anys i trobem que hi ha continguts que són molt importants i que no hi són. I això és una mica quan parlem de biaixos, hi ha biaixos de gènere, biaixos històrics, biaixos culturals, i s'expressen molt amb el seguiment de l'actualitat. Per exemple, amb el tema del Black Lives Matter, tenim molts articles relacionats amb aquestes manifestacions, com per exemple la mobilització dels 60, 70, 80 per altres col·lectius que no hi són. Llavors, a vegades això també s'ha d'intentar equilibrar una mica, i és el que intentem amb les xarxes socials, de no sobrerepresentar temes de massa actualitat, sinó establir línies i continguts que siguin equilibrats. De fet, al Twitter el que feu, abans també ho deies tu, a banda de compartir articles, és d'una banda animar la gent a traduir-ne que ja estiguin, que ja existeixin en altres llengües o crear-ne de nous de temes d'actualitat, i també fer un avís que crec que també és important subratllar, Xavier, que és que la gent no editi el seu propi article, que això pot generar un conflicte d'interessos, això que a vegades sentim a la política de l'standing, si algú propi parla d'ell mateix a la Viquipèdia. És el pa de cada dia. El pa de cada dia és la típica persona, la típica empresa que ve i diu, vinga, va, jo em faig la meva publicitat aquí, la Viquipèdia és... Hi ha gent que es pensa, i això és una llàstima, que la Viquipèdia són com les pàgines grogues, no? Aquest llibrot on tothom es podia anunciar la seva adreça, la seva botiga, la seva informació, doncs hi ha gent que es pensa malauradament que pot anar a la Viquipèdia i afegir-se ell mateix la seva informació. Jo sempre poso un mateix exemple. Jo sempre dic que el meu avi va ser futbolista, d'acord? De primera divisió, durant els anys 50, d'acord? I jo sempre dic, el meu avi té rellevància per fer un article a la Viquipèdia? I llavors, això a vegades ho explico a alumnes o ho explico quan faig algun taller i em diuen, ostres, sí, si va jugar als anys 50 té entitat com per tenir un propi article. Llavors dic, compte, perquè jo aquí haig d'anar a buscar referències i bibliografia. Si no hi ha bibliografia sobre aquesta persona o no hi ha prou referències, no pot tenir l'article. I això ja és la primera premissa. Si no hi ha prou informació externa i objectiva, no tindrà l'article. Però per altra banda, si la tingués, jo com el seu net no tindria cap sentit que fes aquest article, perquè no podré ser neutral a l'hora de fer-la. Això, per desgràcia, la gent no ho entén, però jo també entenc que a vegades, quan hi ha conflictes d'interessos econòmics o perquè tens el teu cap que et diu, és que tu has d'escriure l'article a la Viquipèdia i si no et foto al carrer, doncs aquí, lògicament, nosaltres també com a voluntaris entenem aquestes qüestions, però la nostra funció és d'aturar-ho perquè si no, al final la Viquipèdia acaba perdent tota la neutralitat i tota la independència, no? I al final el que interessa és que la Viquipèdia sigui una obra fiable, que és el que els professors es queixen a vegades, i si permetem aquest tipus de dinàmiques, llavors estem fent un greu favor a la Mira, parlant de mestres, la Julieta ens diu que adora la pestanya discussió que sempre l'ensenyen els alumnes en articles sobre temes o personatges controvertits. Aquesta pestanya de discussió, Xavier, entenc que és per debatre temes d'aquests una mica més polèmics o que no puguin generar un consens absolut des de bon començament entre els articulistes. Exacte. La pestanya de discussió és a cada article trobareu que hi ha una pestanyeta que posa pàgina i al costat hi ha una de discussió. No? Cada article de l'enciclopèdia, dels 150.000, tots tenen una pestanya concreta i allà es pot debatre si algú pensa que hi ha alguna cosa que no està referenciada, que no és neutral, o que no té cap mena de sentit, doncs allà ho poso, hola, jo aquí crec que això no té cap mena de sentit. O he fet un canvi perquè creia que això no tenia sentit. Llavors una altra persona que estigui en contra diu, que jo tinc un llibre que això ho explica millor que tu, o que està més actualitzat, i ja és un altre debat. Jo a la Julieta li diria, val molt la pena, Julieta, prova entrar l'article de Cristòfor Colom en català. L'article de Cristòfor Colom és la màxima representació d'una discussió a la Viquipèdia. És un article dels més llargs de la Viquipèdia en català, però és que la discussió triplica el propi article. O, per exemple, en anglès, si volem anar en una altra llengua, en anglès un dels articles més discutits és el de l'avortament. És una discussió que exponencialment vegades que no pas la pròpia entrada. Però això que realment es posa en valor que hi ha gent discutint i debatent de manera acadèmica i en bibliografia la veracitat i la bibliografia de les pròpies entrades. I això mola molt. És molt maco de veure com la gent realment posa ganes com a voluntaris perquè el coneixement que sigui allà tingui sentit i sigui veritat pel que llegeix. A mi això m'encanta i és el que realment em facilita la vista. I Xavier, ja per acabar, en aquest món tan connectat on vivim globalment, sempre amb el mòbil, tu i el Pau teniu temps de desconnectar i de dir apago el mòbil, no vull saber res de la Viquipèdia i estaré 2 hores sense pensar en el Twitter, ni en l'Instagram, ni en res que tingui a veure amb internet. És fumut, Malauradament,
si t'has de ser sincer, a vegades crec que estic massa amb el mòbil, més del que m'agradaria. Jo, per exemple, ara estic amb el meu treball de fi de màster i a vegades, hòstia, costa trobar moments per concentrar-se, Però al final el que et permet és estar connectat, no només pel que fa a la Viquipèdia t'enllaça amb l'actualitat. En el meu cas, a més, té la particularitat que jo estic vivint a l'estranger, per tant, és la meva manera de connectar amb la meva realitat cultural. Per tant, unes coses compensen les altres, Al final, m'agradaria estar menys pel mòbil, però el fet d'estar-ho em supleix el poder no parlar català aquí cada dia, per exemple. Doncs ens quedem amb aquesta reflexió del Xavier Vengra, que és un dels responsables del Twitter i de l'Instagram de la Viquipèdia. Abans hem parlat amb el Pau Colomines. Xavier, un plaer tenir-te avui aquí en directe des de Suècia. Era on vivies? Ara mateix a Viena, Àustria. A Viena, perfecte. Doncs Xavier, un plaer, una abraçada molt forta i molt bon estiu, que vagi bé. Vinga, que vagi bé, bon estiu a tothom. Adéu. Adéu, Xavier.